Bon dia, moltes gràcies als aquí presents. Moltes gràcies, Núria. Ja fa uns quants anys que anem col·laborant. I és sempre un plaer poder-vos explicar què estem fent nosaltres, no? Perquè moltes vegades, quan vosaltres us diuen l'investigació, us imagineu que som persones tancades en un laboratori des de les 6 del matí fins a la nit, no? Com aquell qui diu, gairebé sense vida social, menjant tàpers, sí, i tancats allà dits i concentrats en els nostres temes. Bé, doncs realment això no és així, no? Sí que en alguns moments, hi ha moments en què hem de fer aquest tancament i posicionar-nos, però nosaltres som gent normal, som gent que en un moment, sí, vam decidir dedicar el nostre temps professional a això. Llavors, ni ens llevem a les 6, en alguns casos sí, però per regla general, ni ens llevem a les 5 del matí, ni ens tanquem en un laboratori sense fer cafè, ni parlem amb ningú. Vale? Som persones, sobretot a la universitat, que moltes compaginem la docència, la classe, com fa el vostre professorat, amb la investigació. Vale? I això doncs, ens dona un marge que és molt interessant perquè així podem combinar diferents coses. Vale? Però nosaltres fem esport, no ho sé, tenim família, ens agrada sortir de festa també, etc etc. Intentem no perdre'ns també ni una festa, que també és important això. Vale? Llavors, nosaltres, el que jo us venia a explicar és una mica què fem, no? Com ens organitzem, com plantegem una investigació i com ho fem. No? Llavors, els investigadors, cada un dels investigadors, té com línies de recerca. Vale? Abans la Núria us ha explicat les dues meves, que són el tema de gènere, sobretot en el sector hoteler, i el tema de la gastronomia. Val? Però cadascú té les seves línies de recerca. Val? Per exemple, jo conec una noia que està especialitzada en temes de robotització, vale? O altres persones que estan especialitzades en temes de drets, sí? Drets, vull dir, drets humans, per exemple, o gent especialitzada en el món científic. Val? Jo us estic parlant més de la part social, sí? No tant de la part, científica, que també és científica, però no numèrica, podríem dir-ho d'aquesta manera. I llavors, nosaltres el que fem és que intentem fer les nostres aportacions a la comunitat acadèmica, vale? A tothom que es mou en aquests àmbits. Llavors, normalment, el que fem els investigadors és que no tenim tendència a treballar sols, sinó que el que fem és treballar en grup. Vale? En grup, què vol dir? Doncs que en funció de cada un dels àmbits de recerca, ens anem agrupant. Val? I a partir d'aquí doncs és com s'organitza la recerca. Vale? Per posar-vos un exemple, en el meu cas, tot el tema de la igualtat de gènere, el treball amb una altra investigadora de la Universitat de Barcelona i els temes de gastronomia amb un altre investigador d'aquí a la Universitat de Girona. I a partir d'aquí anem plantejant escenaris. Llavors, com ho fem? Nosaltres, per exemple, tenim una idea, vale? Tenim una idea de voler analitzar. Us puc parlar l'última investigació que acabem de fer, val? Que volíem conèixer quin és l'ús que fan els restaurants d'Estrella Michelin de la província de Girona del producte local, vale? El producte local volem dir el producte d'aquí, sí? El producte de cada un dels llocs nostres, el producte que típic de Blanes, per exemple, el producte típic de Fornells o el producte típic de on sigui. Val? Volíem conèixer com es fa com l'utilitzen, no? Llavors, això com funciona? Doncs nosaltres el que primer fem és definir com aconseguirem aquesta informació. Vale? Com intentarem aconseguir tota la informació que nosaltres necessitem. I això es fa, doncs organitzem o preparem entrevistes, preguntes d'entrevistes, preparem enquestes,
Val? Preparem el material. Sí? I paral·lelament a tot això, el que fem és quelcom que s'ha de fer obligatòriament a nivell acadèmic, a nivell científic, que és revisar qui abans que nosaltres ha escrit i què ha escrit. Vale? Això és el que es diu la revisió de literatura. Per què? Perquè el que a nosaltres ens interessa és saber si en el que estem interessats, que és en conèixer l'ús del producte local aquí, dels restaurants Estrella Michelin a la província de Girona, si això ja existeix i ja s'ha fet o no s'ha fet, perquè si s'ha fet no té cap sentit que ho repetim. Vale? Llavors, el que es fa és això, per una part es fa aquesta recerca del que s'ha escrit sobre el tema, ara us explicaré com es fa la recerca del que s'ha escrit, i per l'altra banda es prepara tot aquest material que ens permetrà recollir la informació. Vale? Com jo sé tot el que s'ha escrit sobre el tema? Tots vosaltres coneixeu el Google, sí? El senyor Google, que és a qui ens ho resol tot. Sí? Però potser no esteu tan familiaritzats amb el Google acadèmic, vale? Que és una extensió més del Google. Sí? Llavors, què fa el Google acadèmic? Tu l'introdueixes, li poses les paraules que tu vols buscar i ell et fa una recerca només de documents que siguin acadèmics i articles vinculats amb allò. Val? No sé si sabeu que Google té unes eines, perquè, clar, imagineu-vos que nosaltres al Google li posem producte local Michelin. Què ens sortirà? Ens sortirà moltíssima informació, no? Llavors, nosaltres podem filtrar tota aquesta informació. Com la podem filtrar? Doncs la podem filtrar, sí? Si nosaltres utilitzem paraules com el més. No sé si ho sabíeu, que quan vosaltres obriu el Google, podeu, en lloc de que us surtin un milió de resultats, podeu aconseguir que us en surtin 200, només posant més. Vale? Més entre els dos conceptes que vosaltres voleu buscar. Vale? Jo què sé, si per exemple volem buscar, per dir alguna cosa, Blanes més... jo què sé, turisme, sí? Pues és millor que posem Blanes més turisme perquè ens buscarà la informació que contingui aquestes dues paraules en lloc de posar Blanes turisme, perquè ens en sortiran moltes més. Val? Llavors nosaltres el que fem és fer tot aquest procés de buscar tota la informació, de mirar què s'ha escrit, sí? Revisar-ho i organitzar-ho en un document. Vale? I això, paral·lelament, es fa amb el que es diu el treball de camp. Vale? Què és el treball de camp? Doncs el treball de camp és sortir a recollir la informació. Vale? Clar, per exemple, en aquest cas dels restaurants va ser molt, molt divertit, no? Perquè, entre altres coses, vam recórrer, vam visitar tots els restaurants d'Estrella Michelin de la província de Girona. Sí, des del celler de Can Roca, passant per els Tinars, passant per les Cols, etc, etc. Sí, tots els establiments ens van acceptar la nostra proposta. Val? Què passa? Que aquest treball de recollida d'informació a vegades no és tan fàcil. Val? Perquè imagineu-vos que jo ara pretenc buscar els gustos que teniu vosaltres, sí? O els tipus de videojocs que vosaltres utilitzeu, sí? I Núria, accepto, eh? Sí, sí, ja els he acceptat. On estàvem? Això, que a vegades recollir la informació no és tan fàcil, sí? Com podria semblar. Imagineu-vos que ara, això, dic que vull conèixer les vostres preferències en els videojocs, sí? I jo ho vull fer, què passarà? Que, clar, sou molts nois i moltes noies amb aquesta edat, llavors això és complicat, sí? Llavors necessito moltes més enquestes, per exemple, val? Que a vegades la recollida de dades no és tan simple, sí? A vegades és molt més complicada de tot això. Hola, bon dia.
Hola, nosaltres ja havíem començat, perquè ja... Cap problema, arribem tard, ho sento. No, bon passa dia. Res, us poso una mica en context, us estàvem explicant una mica com és un dia a dia, no?, d'una persona que es dedica a la investigació, no?, i estàvem comentant el tema que som gent normal, entre cometes, que cadascú entengui el que vulgui com normal, que tenim vida social, que no estem tancats 24 hores en un laboratori, en la gran majoria de casos, o només quan és necessari, i que també ens agrada sortir de festa i també ens agrada anar a dormir a les 6 del matí, no?, en lloc de llevar-nos a les 6 del matí. Llavors estàvem comentant una mica el procés quan fem una investigació, com funciona. Sí? En aquest sentit estàvem en la part de com fem la recollida d'informació per aportar alguna cosa, no? I estàvem comentant, per exemple, que un dels principals problemes que tenim a l'hora de fer una recollida d'informació és que tot sovint no obtenim les dades necessàries o que ens costa molt obtenir les dades necessàries. Just ara comentava que imagineu-vos que el nostre interès en investigar és conèixer quin tipus de videojocs les persones que tenen, o els nois i noies que tenen entre 14 i 17 anys, sí, utilitzen o juguen, no? Llavors, clar, en aquest cas, què passa? Que jo necessito enviar, doncs, diferents enquestes a diferents escoles, bé sigui a vosaltres, vale? Bé sigui a Blanes, bé sigui on sigui, no? Llavors, el tema és que molta gent no tendeix a respondre i això dificulta moltes vegades la recollida d'informació. Val? Aquest és un problema. A vegades, en aquesta recollida d'informació, doncs, ho tenim una mica més simple. No? Ara comentàvem que, per exemple, l'última investigació que nosaltres vam fer és sobre l'ús del producte local als restaurants Estrella Michelin de la província de Girona. Doncs en aquest cas ens va ser molt simple perquè nosaltres vam definir una entrevista i tots i cada un dels restaurants de la província de Girona d'Estrella Michelin van acceptar la nostra acceptar participar en aquesta recerca i doncs ens va ser molt més fàcil, vam poder visitar tots els restaurants, vam poder parlar amb tots els xefs, etc, etc. Val? Aquí és el punt on estava. Sí? Un cop tenim tota aquesta recollida d'informació, que ja us repeteixo que en alguns casos pot ser, com aquest cas dels restaurants Estrella, que va ser 15 dies, sí? Algun dia fent 2-3 establiments. En altres casos, quan, per exemple, volem conèixer temes de gènere, que és un altre del projecte d'investigació, quan tenim en la ment això, a vegades ens és molt complicat. Vale? Per què? Perquè són temes una mica complicats o una mica confusos, on la gent sovint li costa expressar-se. Comentàvem això, no? Que la recollida d'informació a vegades ens és complicada, però un cop tenim tota aquesta informació, el que fem és recollir tots els resultats, els posem sobre un paper, penseu que nosaltres... espero i desitjo que el vostre nivell d'anglès sigui molt bo, vale? I si no és molt bo, que l'aprofiteu tots els coneixements que se us dona des de l'escola i totes les eines que teniu. Perquè penseu que, per exemple, en el món acadèmic no hi ha altre idioma que l'anglès, vale? Nosaltres sempre escrivim i sempre treballem en anglès, vale? És super, super important el coneixement d'anglès. I no estic parlant d'un coneixement d'anglès de bon dia, què tal? Em dic Maria Antònia, eh? No, estic parlant de coneixements tècnics, vale? Per tant, jo aquí us animo, no?, a aprofitar tots els coneixements d'anglès que us dona l'escola i totes les possibilitats que us facilita l'escola, doncs, de poder parlar amb altra gent, etcètera, perquè és un tema realment molt important. Com us deia, nosaltres ens posem en redactar els resultats de tot aquest estudi. Ja us dic que hi ha estudis que són molt curts i que són molt fàcils i que en 3 setmanes ho tenim fet, i altres estudis en els quals els hi hem de donar moltes voltes, doncs, durant uns quants anys. Val? Per exemple, nosaltres tenim una investigació sobre el concepte de treball just.
Val? Perquè si jo ara a tots vosaltres us pregunto què enteneu per un treball just, què em direu? Alguns em direu guanyar 4.000 euros cada mes. Uns altres em direu jo no, jo vull treballar de 9 a 1. Sí? Uns altres em direu jo treballar del que a mi m'agrada. Llavors, per exemple, aquesta investigació sobre el concepte de treball just... Espera't, que hi ha... Perdoneu, Núria, seguim igual. Anem provant. Doncs és que no rebo la petició. No reps, eh? No rebo la petició. Pugem aquí dalt? Pugem aquí dalt. L'enllaç és el mateix, no? Anava a dir, si em doneu un correu electrònic us envio l'enllaç. No sé què deu passar. Doncs jo no rebo la petició per poder-vos acceptar. Penseu que queda un quartet d'hora o així, si els voleu pujar i us espereu aquí. Vull dir, sí? Venim. Gràcies. De res. Doncs el que comentàvem, no? Nosaltres aquesta investigació sobre el tema del treball just, sí, el tenim empantanegat, el treball just en el sector hoteler, el tenim empantanegat allà esperant que arribi el torn. Per què? Què ens passa? Que nosaltres tenim una idea d'això, que hi volem fer unes, més o menys, volem unes 2.000 enquestes sobre què és el concepte de treball just, val? I llavors no arribem a tenir tota aquesta informació perquè la gent no en respon, no? Les persones no en responen. Però bé, quan arribem a tenir tot aquest material, el que fem és processar-ho, val? I com ho processem? Doncs mireu, si el que hem fet és una investigació més quantitativa, perquè us entengueu, quantitativa vol dir números, unes enquestes, sí? Tenim un programa que es diu SPSS, vale? I llavors en aquest programa tu l'introdueixes totes les dades i ell et fa els tràmits. Val? En el meu cas, per exemple, els coneixements d'aquest SPSS o de la persona del conjunt d'investigadors amb qui treballem, que són 2-3, són nuls, no en tenim ni idea. Llavors, sempre busquem l'ajuda d'algun expert en el tema. Sí, en el nostre cas, tenim dins la pròpia Universitat de Girona el vicedegà de la Facultat de Turisme, Lluís Coromina, que és un expert en tot això. Llavors, el que fem és demanar-li l'ajuda per interpretar aquelles dades numèriques, vale? Que aquesta ajuda, per contrapartida, no la necessitem quan fem informació qualitativa, vale? Quan el que fem són entrevistes, quan el que analitzem no són números, sinó són lletres, vale? Perquè tant en Francesc com la Montse com servidora tenim coneixements o tenim formació en investigació qualitativa, no quantitativa. Val? Llavors, el que fem és organitzar tots aquests resultats. Evidentment, generem unes conclusions i d'aquesta manera organitzem la nostra recerca. Val? Ara podríem dir, hola, benvinguts els que acabeu d'arribar. Des de que us han fet pujar les escales, també ja ens ho han dit, això, però bueno, no passa res, no? I estàvem explicant, doncs, ja com s'acabava tot el tema de la investigació, no? Com feien una investigació. Per tant, després, durant el torn de preguntes, si us sembla, podem fer un torn de preguntes en lloc dels 20 minuts, si convé, podem posar-hi 25, si necessiteu. Perquè si algú té algun dubte sobre el que s'ha perdut. Vale? Estàvem en el punt en què ja tenim la investigació feta i ja tenim els resultats. Vale? I ara podeu dir, val, pues si sou 2 o sou 3, com ens dividim? Com ens repartim la feina? No? Pues mireu en funció de l'interès o de la disponibilitat que té cada persona. Val? Per exemple, quan vam fer aquest estudi, el darrer que hem publicat sobre l'ús del producte local als restaurants Estrella Michelin de la província de Girona, en aquells moments jo no tenia docència, no tenia classe a la universitat, perquè ja sabeu que a la universitat tenim uns horaris diferents i si ens dediquem a la investigació, doncs tenim quantes més hores pots dedicar a la investigació, et treuen hores de classe, val? Perquè tu ho puguis fer tot. Llavors, jo en aquells moments no tenia classe, val? Jo fins ara al febrer no he tingut classe, però per tant tenia la disponibilitat. Què vaig fer? Em vaig dedicar a fer tot el recorregut de contactar amb tots els restaurants Estrella Michelin de la província de Girona i fer tot el recorregut per tots els restaurants. Com us podeu imaginar, m'ho vaig passar de pipa, val?
Sí, vaig preferir fer això a no fer tot el marc, sí, el conceptual del projecte. Però un altre dia, per exemple, la que estem fent ara, jo no tinc disponibilitat per fer la recollida de dades i em toca fer la part d'anàlisi de documents. Vale? Sí? Llavors, això es va repartint. Normalment, sí que és veritat que la persona que fa la investigació, la persona que porta la investigació, és qui redacta els resultats. Vale? No són les altres persones, però ja us dic que és un treball en conjunt. Sí? Per exemple, en el meu cas, el tema del gènere, el treballo amb una investigadora de la Universitat de Barcelona, ho dic pels que heu entrat una mica tard, i el tema de la gastronomia amb un investigador de la Universitat de Girona. I llavors ens anem combinant, ens anem tornant, vale? En funció de la disponibilitat de cada un. No hi ha una persona que treballi més que una altra, o si és així, pot ser en una investigació, però en la següent això es pot canviar, vale? I llavors, d'aquesta manera, anem treballant. Sí? Treballem com treballeu vosaltres, no tenim un software especial, simplement treballem amb el Drive, també, val? I així ens permet pues, anar omplint tots els continguts. Sí? Llavors, un cop tenim fet aquesta investigació, i com he dit abans, tot va en anglès, sí? En el món científic, tant científic social com científic més, o d'investigació social com investigació més, diríem, tecnològica o numèrica, tot va en anglès. Sí? Nosaltres ja el català o el castellà ja ni l'utilitzem, sí? Perquè a nivell acadèmic no encaixa. Llavors, quan tenim aquest document fet, vale? Aquest article, que penseu que una investigació doncs pot ser, no ho sé, nosaltres vam fer una que vam recollir informació de 2.000 alumnes Erasmus de Catalunya. Vale? I tota aquesta informació es va acabar traduint en 6 pàgines, val? Perquè nosaltres també tenim unes pautes de redacció i que les hem de complir. Val? Que a vegades el problema és omplir aquestes 6 pàgines i a vegades el problema és com comprimeixo tota la informació que jo tinc en aquestes 6 pàgines. No? Algo que probablement a vosaltres també us passa quan el vostre professorat us diu feu un resum de 3 pàgines i dius, ai, mare meva, què explico, no?, en aquest resum? I altres vegades dieu només 3 pàgines, necessito més. Val? És una mica aquesta idea d'anar jugant. No? Llavors, nosaltres, un cop tenim aquest article, aquest document fet, sí, tenim l'opció d'enviar-ho a revistes acadèmiques. Vale? Què són revistes acadèmiques? Són revistes d'editorials, bàsicament angleses i nord-americanes, val? Que el que fan és publicar aquests articles. I la publicació d'això permet la difusió entre tot el món acadèmic a nivell mundial, eh? No a nivell, a nivell mundial, occidental, oriental. Vale? És a dir, a un nivell bastant ampli de molts països. Val? Però, clar, què ens demanen aquestes revistes? Ens demanen, primer de tot, que tinguem un anglès, sí, que no sigui un anglès d'estar per casa. Vale? Sí, no podem tenir un català en anglès. No, hem de tenir un anglès bo. Llavors, què fem? Nosaltres, per sort, la universitat, qualsevol universitat, vale? En aquest cas la Universitat de Girona, però qualsevol altra universitat, té uns diners que els pot dedicar a la publicació o a la... Com es diria? No, ja ho explicarem d'una altra manera. Cada persona, cada investigador o investigadora de la universitat té una borsa de diners. Cada any et donen uns diners, vale? Uns diners que no són 1 milió d'euros, eh? No, ni molt menys. Però són uns diners que sí que et serveixen, per exemple, per assistir a un parell de congressos a l'any o per demanar a experts que verifiquin si aquell article que tu has escrit, si el nivell d'anglès és el correcte o si hi ha alguna cosa que es podria traduir. Vale? Llavors, el que es fa és buscar traductors experts en aquest tema. Per exemple, nosaltres treballem sempre amb un senyor que és de Barcelona, que és un expert en la traducció d'articles acadèmics, val? I perquè més o menys us feu una idea d'un document que pot tenir unes 12-13 mil paraules, ens cobra uns 100-110 euros. Val? Llavors nosaltres li enviem aquest document a aquest senyor
el revisa, val? I un cop el tenim revisat i preparat, l'enviem a la revista que a nosaltres ens encaixi. Penseu que hi ha moltíssimes revistes. Val? Què passa? Que ara hi ha revistes que són de pagament. Val? Què vol dir de pagament? Que si jo pago X diners, publiquen el meu article. Com us podeu imaginar, això no és ètic. No és ètic. És a dir, no té cap sentit que si jo pago em publiquin la recerca, per molt dolenta que sigui. Val? Llavors, en el món acadèmic ha creat el que hem dit la llista negra de les revistes, on hi ha totes les revistes que hem de pagar. Val? Llavors, què es fa? Doncs que aquestes revistes, la informació que hi ha allà, tothom li fa una mica de cas entre cometes, val? Perquè sabem que han pagat i, per tant, sí, pagant Sant Pere canta, no? Ja ho diu el propi refrany. Llavors, busquem revistes que ens encaixin, sí, de qualsevol àmbit. Penseu que en funció de l'àmbit hi ha revistes, moltes i moltes, vale? Revistes especialitzades, perquè en turisme gastronòmic, revistes especialitzades en temes de gènere i turisme, i fins i tot hi ha gènere i sector hoteler, vull dir que tenim molts àmbits, i llavors el que fem és una mica, clar, si me dieu a quina revista envieu, doncs mira, a la primera, el primer nom que ens encaixi, el primer tema que veiem que pot encaixar en allà, que les seves línies hi encaixaria, vale? Ho enviem. Un cop ho has enviat, passa un temps, vale? Un temps que pot ser, sí, tant 2 mesos, si la revista és molt eficient, com un any o més. Val? Llavors, el que no es pot fer és dir, pues, per provar sort, en lloc d'enviar-ho a una revista, saps què? Ho enviaré 4 o 5 a veure quin em diu que sí. No. Val? Això està totalment penalitzat. Has d'esperar la resposta d'aquella revista. Val? Què fa la revista? Sí? La revista el que fa és que t'ho demana que sigui anònim, és totalment anònim, i llavors aquella persona, que és l'editor, el propietari, perquè ens entenguem, de la revista, envia l'article a 2 persones perquè ho revisin, vale? Com si vosaltres, el vostre professorat, el vostre professor i la vostra professora, en lloc de corregir ells i elles el vostre treball, l'enviessin, sí, a 2 persones, que fessin una correcció, sense que aquestes 2 persones sabessin el nom. Vale? Aquesta tasca, sí, jo també soc revisora de 4 o 5 revistes, aquesta tasca no us penseu que sigui ni molt ben remunerada ni res de tot això, perquè no es paga. La revisió d'articles no es paga. Val? Però és una tasca que s'ha de fer i tu, com que ni coneixes els autors ni els has de conèixer i encara que els coneguis has de ser objectiu, tu avalues i dius si allò que aporten t'agrada o no t'agrada. Vale? Llavors, amb els teus articles fan el mateix. 2 persones que tu no saps qui són, tu et llegeixen el document i et fan un document de respostes, val? Com el vostre professorat quan us corregeix un treball o un examen i us fa un llistat de tots dels comentaris del treball. Val? Llavors, t'ho envien i et diuen si aquells comentaris són molt greus, menys greus. Vale? Si són menys greus i si són més greus, els 2 els has de revisar. Tens un termini. Si els comentaris són el que es diuen minor, vale? Que són, vol dir menors, cap problema. Segur que aquell article acaba publicat. Vale? Si diuen comentaris majors, vol dir que aquella idea, doncs, o s'ha de treballar més, s'ha de madurar, o per algun motiu no els hi encaixa. Val? També a vegades et diuen, mira, aquest article està molt bé, però et recomanem que l'envies a aquesta revista X perquè no encaixa dins el nostre tema. Val? Llavors, això és el que es fa. Se segueix tot aquest procés i l'article acaba publicat. Vale? Com us podeu imaginar, aquest article no acaba publicat, no acaba publicat al Pronto, amb tots els respectes pel Pronto, ni acaba publicat a la revista del National Geographic, no? Això acaba publicat dins el propi Google Acadèmic i això fa que els articles, doncs, es puguin anar consultant des de qualsevol àmbit,
Vale? La pregunta que us podeu fer és, bé, i vosaltres què guanyeu? No? Perquè vosaltres podeu pensar, vale, això està molt bé, però què? Mireu, si us voleu fer rics, sí? Rics econòmicament, ull, eh? No rics de coneixement, rics econòmicament, la investigació no és el vostre camp, vale? Perquè no és una tasca molt ben pagada, en qualsevol part del país, eh? En qualsevol part dels països. Sí que als Estats Units o altres països la paguen més bé, però realment el que és la recerca no es paga com toca. Val? Però sí que és veritat que esdevens molt ric en coneixements, coneixes molta gent, tractes molta gent, no? I això sempre és interessant. Però el que ens serveix a la universitat, tot això, és per córrer dins de la universitat. Val? És a dir, perquè si tu un dia vols arribar a ser un catedràtic d'universitat, que és l'àmbit més alt que tenim, el rang més alt que des de l'universitat es pot tenir, sí? Doncs què necessitem? Necessitem, ens demanen un conjunt d'articles acadèmics publicats tal i qual, no? Llavors, el que fem és doncs, fer això. Però no únicament per això, sinó perquè després, quan nosaltres anem a classe, vale? Per exemple, jo que faig el grau de turisme, faig l'assignatura de gestió pública de les destinacions, vale? On expliquem el paper de l'administració pública, ajuntaments, consells comarcals, patronats, dins del sector turístic. Val? Llavors, què passa? Que els projectes en els quals, per exemple, he treballat, he fet els treballs de camp, van molt bé perquè així l'alumnat entén, sí? Que com allò és un cas real, no? I moltes vegades els casos reals són millors que la teoria. Llavors el que fem és agafar aquell cas d'estudi i el treballem, el discutim, el debatem a classe, sí? En lloc de concentrar-nos en la teoria, dediquem, ens partim entre la teoria i l'estudi de cas. Val? Aquesta és més o menys l'estructura de la nostra tasca, que, com us dic, és una tasca que és molt interessant compaginar-la amb la docència, eh? Fer-vos les classes a vosaltres, perquè això ens permet doncs, també trencar una mica. Ara imagineu-vos que tenim alguna idea sobre la taula, no ens ofusquem, és a dir, no ens sentem davant l'ordinador i sí o sí aquell dia ens hi passem 8 hores. No. I això no us ho recomano a ningú de vosaltres. Si no tenim bon dia, si aquell dia no toca, doncs sortim. Ens n'anem en bicicleta, ens n'anem al gimnàs, o ens n'anem al cinema, o on sigui. O quedem amb els amics o amb la parella anem a no sé on. Val? Però no ens concentrem només en allò. Val? Llavors, aquest és una mica el nostre material. Sí que és veritat que en alguns casos aquest material el podem fins i tot enviar. Val? Hem fet alguna recerca sobre el tema dels productors de patates a Catalunya, sí? Els llocs productors de patates de Catalunya, la patata de Prades, la patata a la Vall de Camprodon, etc etc. Llavors, aquests documents els vam enviar al Departament d'Agricultura, sí? Perquè els poguessin tenir, perquè ells, amb aquell treball de camp, podien emprendre accions per ajudar a tots els productors. Val? Sí? Aquest és més o menys el nostre dia a dia, sí? Que els que no havíeu arribat aquí, deia que no ens llevàvem a cap deshora del matí, que no fèiem horaris fora de lo normal en la majoria de casos, sí? I que intentàvem compaginar-ho, eh? I aquesta compaginació també depèn de cada un. Penseu que en aquest sentit la universitat sortosament ens dona molta llibertat. Jo, per exemple, en el meu cas, no sé treballar en grup, vale? O no sé treballar en un despatx compartit. Llavors, els dies que em dedico a la investigació, me quedo a casa i me quedo sola, perquè sola treballo molt més. Sí? Clar, tot té els seus pros i els seus contres. Sol, si ets una persona disciplinada i organitzada, va perfecte, val? Perquè tu acabes treballant. Ara bé, si ets una persona que t'entretens i al cap de 2 hores acabes, has fet 10 viatges a la nevera, no? En aquest cas, és millor que te'n vagis a treballar a la universitat, en el teu despatx, on tens el teu ordinador i tens totes les teves eines. Vale? Però que cadascú té el seu mètode i en aquest sentit la universitat ens dona llibertat per poder-ho fer.